pot ser la bona, no serà de joc. Cop de llançament, l'acaba traient el porter, el 9, és ben gol! Gol! Quin tros de gol que acaba de marcar la Barça, mare de Déu senyor! El llançament d'Adrián Bobby, havia jugat molt bé Xavi Planas per el final del Barça. Totalment al perfil Barça, comptarà a jugar el llançament. Marca de nou per part del Barça, com ja ho havia fet a la semifinal. Bobby, Adrián Bobby, que s'ha trobat amb la pilota dins l'àrea, l'acaba marcant pràcticament per l'escaire. El minut 5 marca i s'avança. Sant Andreu 0, Barça 1.